Què tal? Bon any, feliç 2019. És cert que no hem començat gens bé aquest 2019. Es va perdre 1-2 davant del Llagostera B en l'últim partit de la primera volta, però jo vull ser optimista, com Javi Salamero i David Cano. Javi Salamero, que a l'acabar el partit ens deia: hem de ser optimistes i no renunciar a res, perquè matemàticament les opcions d'ascens continuen intactes. I un dels pesos pesants del vestidor, un dels jugadors que porta l'escut al cor, David Cano, ens comentava: en els últims 10 partits és quan s'hi juguen les coses, són els partits més importants i hem de ser ambiciosos. Si a falta d'aquests 10 últims partits sona la flauta, el Palamós serà ambiciós i lluitarà per l'ascens. Paraules de David Cano. Benvinguts, doncs, en aquesta primera edició d'aquest 2019 del Gol Esport. Un Palamós Club de Futbol que, ja ho saben, milita la primera catalana. Ara mateix és quarta la classificació, a 13 punts del líder, del Girona B, i a 10 punts de la promoció d'ascens, és a dir, a 10 punts del segon classificat, que és el Vilassar de Mar. Però queden molts partits, queda tota una segona volta, ni més ni menys que 17 jornades. I un Palamós que torna aquest diumenge 20 de gener a jugar aquí, a l'estadi Palamós Costa Brava. Per tant, dos partits de manera consecutiva aquí, jugant a casa. Serà en el primer partit de la segona volta, jugant contra el Manlleu. A veure si ens podem venjar del 4-1 que vam encaixar en el primer partit de Lliga. Però segurament els nostres telespectadors deuen trobar a faltar el meu company de viatge, en Javi Bucher, que, vaja, no sé, ara mateix no sé on es troba. A veure, faré una pregunta per aquí. El maniquí no és el maniquí. Javi, estàs per aquí? Javi, on para, Javi? Que necessito la teva ajuda, els teus números i les teves estadístiques. Bé, Ramon, què tal? Molt bones. La veritat és que molt bona tarda a tothom. Què tal, Ramon? La veritat és que molt bones. Doncs ara mateix estic acabant de tancar els últims resultats, l'última classificació, i la veritat és que no he fet els deures, vaig una mica tard. O sigui que, si vols, et deixo una mica que vagis fent una mica el programa i quan estigui a punt per tota la classificació, els resultats, estic posant tot a tot. Ja sabem que Pepo Soler ha incrementat la seva taula guanyadora amb 16 gols. Acabo de tancar les últimes notícies i t'aviso i ho expliquem a veure com ha anat aquesta jornada. Fins ara. Doncs sí, afortunadament tenim en Javi fent feina, va molt trafegat en Javi Bucher, un home que també no es va perdre la quina, com un servidor. Quin èxit, 3 dies de quina, espectacular l'ambient de la quina. Per cert, parlarem de la quina també amb dos protagonistes que no es poden perdre avui. Els dos primers convidats d'aquest primer Gol Esport del 2019 són el nou president del Palamós Club de Futbol, Patxi Otamendi. També passarem balanç d'aquests gairebé una mica més de 2 mesos al capdavant del Palamós Club de Futbol. Patxi Otamendi, com ha viscut, doncs, aquests mesos a la presidència, i també que ens passi una mica de balanç de la primera volta de l'equip de Javi Salamero. I també li preguntarem si hi haurà fitxatges o no al vicepresident esportiu del Palamós, Robi. Per tant, en aquest primer Gol Esport no s'ho poden perdre dos convidats de luxe, Patxi Otamendi i Robi. Per cert, un Palamós Club de Futbol, ja ho ha comentat també en Javi, déu-n'hi-do quins números golejadors. Una de les notícies positives d'aquesta primera volta, Pepo Soler, 16 gols en 17 jornades, el màxim golejador del Palamós i també de la primera catalana, que va a gairebé a gol per partits, i per partit, impressionant. De fet, Pepo Soler ha protagonitzat una primera volta golejadora més important que la protagonitzada fa 7 temporades per un altre gran davanter que vam tenir aquí, Javi Revert, a qui ens trobarem d'aquí a 2 jornades. Javi Revert fa 7 temporades, també és quan a primera catalana, va aconseguir 14 gols en les primeres 17 jornades de Lliga. Doncs Pepo Soler ho ha superat. Esperem que Pepo Soler, li preguntarem a Robi, a veure si es queda o no al Palamós Club de Futbol. Jo crec que sí, que Pepo Soler continuarà fent més gols amb els colors groc i blau. Doncs, per cert, també m'agradaria comentar aquesta bona iniciativa. Des d'aquí hem d'aplaudir a la directiva de Patxi Otamendi aquesta entrega del carnet de soci vitalici a Josep Arxer, aquest històric utiller que aquesta temporada, doncs, ha penjat les botes després de 34 anys fent aquesta tasca, una tasca que va començar l'any 1984
al vell camp del carrer Cervantes. Des d'aquí, doncs, la nostra enhorabona a la directiva i també a Josep Arcer per tant d'anys de dedicació a un club. I ara el que farem, doncs, és anar a publicitat, però vaja, m'agradaria tornar a veure en Javi, el nostre company, perquè avui, en aquest primer programa, ens està fent campana, Javi, a veure. Javi, estàs per aquí? Ramon, doncs ara sí que tenim les dades d'aquesta 17a jornada de Lliga. Anem a entrar en matèria i anem a repassar els resultats, com ha quedat aquesta 17a jornada a la primera catalana. El resultat de Banyoles 0, Sabadell Nord 0, Argentona 2, Guineueta 0, Camp Vidalet 3, Tona 2, La Jonquera 2, Sant Joan de Montcada 2, Lloret 1, Manlleu 1, Palamós 1, Llagostera B 2, Sant Cugat 0, Girona C 0, Vic 1, Rubí 1 i Farners 2, Vilassar de Mar 2. Avui, aquesta setmana es plantejava molt bona, ja que els dos equips de la part alta havien empatat i el Palamós tenia aquella rebús de poder calçar aquesta posició de les capdavanteres. No ha pogut ser, van fer una primera part no gaire bona, la segona una mica més bona, però no va ser suficient a l'hora d'aconseguir els 3 punts. Què ha aconseguit d'aquesta manera? Doncs la classificació que ha quedat d'aquesta manera. El Girona és líder amb 40 punts, Vilassar de Mar segon amb 37, Sabadell Nord és el tercer amb 29 punts i el Palamós se situa quart amb 27 punts. A la zona de descens veiem a l'Argentona amb 16 punts, a 17è el Sant Joan de Montcada amb 15 i tanca la classificació aquesta 17a jornada i tanca la primera volta el Farners amb 14 punts. La pròxima jornada, doncs, déu-n'hi-do, també aquí a casa, davant del Manlleu, és la 18a jornada i és d'aquesta manera. Vilassar, Sabadell Nord, Argentona, Banyoles, Camp Vidalet, Guineueta, La Jonquera, Tona, Lloret, Sant Joan de Montcada, Palamós, Manlleu, Sant Cugat, Llagostera B, Vic, Girona C i Farners, Rubí. Què tal? Doncs comencem l'espai de l'entrevista i el primer protagonista d'aquest Gol Esport del 2019, d'aquest inici d'any, doncs és el president del Palamós Club de Futbol, Patxi Otamendi, que ja ens acompanya i aquí li donem la benvinguda i les gràcies. Patxi, president, què tal? Bona tarda, molt bé, gràcies. Doncs volem comentar una miqueta l'actualitat del Palamós Club de Futbol. Un Patxi Otamendi que va ser nomenat president del Palamós Club de Futbol el passat 2 de novembre de 2018, per tant una mica més de 2 mesos com a president del Palamós. Per tant, ja ha passat una mica de temps com perquè el president es pugui fer una mica de balanç de què tal això de ser president del Palamós. Com està anant, Patxi? Bé, bueno, esportivament parlant, ja veieu, no? El balanç és positiu, estem a dalt, una miqueta lluny dels llocs d'ascens, però bueno, estem a dalt. Institucionalment parlant, doncs, bueno, estem posant una miqueta d'ordre, econòmicament estem mirant d'organitzar tot el que queda a final de temporada, trobem un pressupost que hem de quadrar ara, però bé, estem treballant amb això i és positiu abans. Molt bé, de seguida parlarem de l'estat financer, dels números del club, del tema social, tot plegat, però parlem del tema esportiu, Patxi. Després de 7 partits sense perdre, 8 jornades crec que van ser, 8 jornades d'imbatibilitat, primera derrota doncs amb Patxi també de la presidència, sobretot a casa, falta trobar la tecla, ho vam veure passat diumenge. Si els números fossin més bons a casa, potser estaríem parlant d'un Palamós encara potser una mica més amunt. Sí, bueno, el partit havia arribat, no? Tots estàvem esperant que arribés el partit, algun dia havia de ser i va ser ahir, no? Sí que és cert que a casa ens està costant, ben bé no sabríem dir per què, hem parlat algunes vegades amb Javi sobre el tema, què pot ser, què no pot ser. Bueno, potser podem tenir en compte que quan hem de portar iniciativa ens costa una miqueta més arribar-hi, poden ser molts factors, però sí que és cert que a casa ens està costant no només els resultats, sinó també el joc. Javi Salamero, el tècnic del Palamós, després del partit comentava: no es renunciarà a res perquè matemàticament encara les opcions d'ascens és possible, i el capità del Palamós, per tant un dels pesos pesants de l'equip, David Cano, també en línies generals comentava doncs que si l'equip arriba en les últimes 10 jornades en opcions, serem ambiciosos. Pensa el mateix el president del Palamós? Sí, el discurs és el mateix, ho tenim clar tots, no? Som realistes, realment no estem a prop del primer o segon lloc perquè separa una distància prudencial important, però no sap què va passar, hi ha diversos factors que estan jugant. Tenim el tema de Pelada, tenim el tema del Reus, no sap mai què pot passar. Nosaltres el que hem de fer és mirar cap a dalt i arribar al màxim possible. I a final de temporada, com bé diu en David, quan quedin jornades realment serà quan jugarem la Lliga. Però sí que és cert que perquè ens juguem la Lliga a final de temporada hem d'estar a prop. I ara estem una miqueta lluny.
En Patxi Otamendi, el president del Palamós, fa pocs dies ens explicava, i ho podíem llegir a les pàgines del Diari de Girona, que el Palamós fitxarà si existeixen opcions d'ascens. Ara mateix l'equip és a 10 punts de la promoció i a 13 de l'ascens directe. Aquesta potser és la pregunta que s'està fent el soci del Palamós, que ara mateix està mirant. Fitxarà el Palamós, Patxi? És un tema que estem treballant conjuntament amb la part esportiva, no? S'estan treballant diferents possibilitats. Abans de res, nosaltres el que hem de fer primer és quadrar tota la part econòmica, encara no està quadrada. Ja va veure que hi havia un desfase al pressupost d'uns 40.000 euros, vale? I amb això estem treballant. Estem generant més ingressos, però també és cert que haurem de fer algun tipus de retallada. Això serà necessari, està clar, no? Quan acabem de quadrar això, valorarem esportivament una part i després decidirem si realment farem o no farem incorporacions. A poc que puguem, intentarem millorar la plantilla. Parlem ara de l'economia, com comentàvem abans, dels números. En l'última assemblea de socis, la primera com a president del Palamós de Patxi Otamendi, els socis del club van dir sí a fer una auditoria externa. Ens trobarem sorpreses? Potser desagradables? O no? Bueno, no se sap mai, no? L'auditoria el que fa és fer un correcompte de les factures i ara mateix el que tenim sobre la taula ja ho sabem també el que és, no? D'alguna manera l'auditoria el que fa és demostrar realment quina és la situació del club. Això ho farem quan realment haguem netejat tota la part prèvia. Ara mateix seria un gast adicional pel club, ho tenim aprovat, quan arribi el moment i quan estigui tot organitzat llavors procedirem a l'auditoria. Però segurament ens trobarem sorpreses, sí. Ara mateix, com bé saben els espectadors que ens estan mirant, el Palamós Club de Futbol comparteix estadi perquè, vaja, de paret en paret amb la Fundació Esportiva Palamós que presideix l'expresident del Palamós, Joan Pau Pérez. Ens agradaria saber què tal és la relació, no sé quin adjectiu li posaria exactament dir amb l'antiga directiva. Bueno, està tot més calmat. Nosaltres estem intentant posar la nostra part perquè hi hagi una miqueta de pau. Això és una història de fa molt de temps, abans que entre jo. Aquí hi ha temes personals, hi ha moltes coses que se porten arrossegant i fins i tot a mi, dins de la meva junta, a vegades haig de posar una miqueta de fre perquè me costa. Hi ha temes personals aquí darrere. Sí que és cert que jo crec que ho estem aconseguint, entre tots estem intentant que això agafi el camí que toca. Hem parlat amb la Fundació per veure quin serà el futur a mig curt termini entre Palamós i la Fundació, veurem què és el que passa. A dia d'avui hi ha un conveni, hem d'acabar de parlar. Molt bé, suposo que Patxi Otamendi ha quedat molt content de la resposta dels socis i vaja, gent de Palamós o de l'entorn, de la seva presència a la quina, perquè durant els 3 dies l'afluència d'espectadors va ser espectacular, potser el dia 25 de desembre la millor, oi? Sí, nosaltres estem molt contents amb la quina. Realment és una partida molt important de pressupost del Palamós. Llavors estem molt agraïts tant a la gent que va venir a veure com a la gent que va col·laborar a la quina, que també ho va fer i va ser nombrosa. Llavors ara estem acabant de fer els números, però estem molt contents. El carnet de soci per la segona volta a 40 euros. Heu engegat una campanya de merchandising, samarretes, bufandes... Esteu treballant, eh? Bueno, estem intentant fer accions, és necessari. Al final hem d'intentar generar ingressos per quadrar els números, no? Ara estem amb el temps molt limitat. Al final el que podem fer són mesures d'impacte ara mateix per veure què podem moure. La nostra idea és que ara l'any vinent poder fer un pressupost propi nostre i treballar des d'un principi. Parlem ara de futbol. Diumenge el Palamós, com saben, va perdre. Últim partit de la primera volta, 1-2 davant de la Llagostera. M'agradaria llegir a la nostra audiència una piulada d'Albert Quintanas Quinti, porter del Palamós Club de Futbol, que és cert, no va estar gaire encertat en l'acció dels dos gols. Si et sembla, Patxi, llegim aquesta piulada. Quinti, Albert Quintanas, penjava en el seu compte de Twitter: ahir em va tocar ser l'assenyalat, l'artífex de la derrota. Assumeixo tota la responsabilitat. El futbol també té aquestes coses. Desitjant que comenci ja la segona volta. Gràcies a tots els que m'heu donat suport. Un dels que ha donat suport és el nostre convidat, Patxi Otamendi, que també responia, suposo que ha pogut parlar també personalment amb Quinti, però Patxi Otamendi responia: quan guanyem ho fem tots i quan perdem també, no hi ha assenyalats. Què et sembla les paraules de Quinti? Bueno, jo vaig veure com sortia del vestuari i no va al partit i jo crec que estava acordat. Sí que és cert que va estar desafortunat, no va ser el seu millor dia, però també és cert que porta diversos partits que s'està salvant ell. Llavors, no és just que d'alguna manera només se l'assenyalem. El diumenge no va ser un bon partit. Vam començar malament, la segona part vam despertar, però no va ser un bon partit de tot l'equip. Llavors, sempre és cert que el porter, quan falla, se n'apresenta més, evidentment és gol, no? Llavors, crec que no és just que només se l'assenyalem. No va fer un bon partit, com pot passar, això és futbol, i n'ha fet molts que són molt bons. Doncs molt bé, estem acabant aquesta entrevista. Primera entrevista d'aquest 2019. Hem volgut convidar, vaja, un protagonista d'excepció, vaig ser també dintre el president del Palamós.
Li vull preguntar també, com a bon seguidor i suposo soci del Girona, sí, si té por que marxi Estuani a Can Barça. Bueno, no sé, ha sortit avui al Sport, no? He llegit alguna cosa. Bueno, jo crec que seria un gest del Barça. Jo, sincerament, som catalans, jo penso que el Barça té més jugadors per poder tocar que no sigui l'Estuani, que és una icona de Girona i que és un jugador imprescindible per Girona. Però bueno, això és futbol professional, ja sabem com funciona, tot pot passar. Esperem que no. Mm-hmm. I esperem que tampoc ens toquin a Pep Ossolà, eh? No, per això hi estem treballant també nosaltres. Molt bé, Patxi, moltes gràcies. A vosaltres. Feliç 2019 i a continuar amb aquesta bona feina. Igualment, bona tarda. Més protagonistes aquí al plató del Degà TV. Volem parlar ara amb un exjugador del Palamós i també extècnic del Palamós Club de Futbol, Robert Aldebert Robi. Robi, què tal? Hola, bona tarda. Bona tarda i bon any. Va ser un dels observadors aquest passat diumenge d'aquesta primera ensopegada del Palamós després de 8 jornades d'impatibilitat, en una mala primera meitat. Robi, com vas veure aquest partit des de la grada? Bueno, la veritat és que com tothom que va venir aquí doncs va poder veure que la primera part no vam estar gaire encertats. Aquestes coses ja solen passar quan vens d'un paró de 3 setmanes i la gent al final li costa agafar ritme. Pensem que també ells no van notar res perquè són gent molt jove. Hi ha 4 o 5 que han estat entrenant amb el primer equip del Llagostera, que ja van competir una setmana abans, els van utilitzar a partits de Copa, venien ja una mica més competitius, no? Després vam despertar la segona, però va ser una miqueta tard. Molt bé. El capità del Palamós, David Cano, deia que el balanç de la primera volta és positiu. Javi Salamero diu que les opcions d'ascens continuen intactes perquè les matemàtiques no neguen aquesta possibilitat. Ho creu així també, Robi? Bé, dins de la Junta estem esperançats amb aquest equip. És un equip força competitiu, ho ha demostrat, 8 setmanes sense perdre i jugant contra equips força directes, no? Tot un Girona o tot un Sabadell Nord que va venir aquí. I bé, estem encara amb la il·lusió aquella de que estem en el camí. Esperem el pròxim diumenge que tornin a donar el callo la gent, els jugadors, i si no, pues, no passarà res, però millor que anem sumant, que estem allà dalt, perquè també a tots els equips els hi arribarà la seva ensopegada, tots es posaran nerviosos, les segones voltes són terribles, i aquí és on tenim que veure, que tenim un tècnic experimentat, que s'ha portat, com ha demostrat, un grup dins de tot l'enrenou que hem tingut dins del club, però que al final pensem que tot era per bo i així s'està demostrant i mica en mica anant-se col·locant. Clar que sí, ara mateix el Palamós és a 10 punts de les places de promoció d'ascens, però queden 17 jornades, és a dir, tota una segona volta per endavant. Robi, potser alguns no sabran, però des de l'entrada a la presidència de Patxi Otamendi fa les funcions de vicepresident esportiu, per tant, és l'home a qui li hem de preguntar en matèria de fitxatges, si hi ha alguna cosa, si vull l'olla o no en matèria de fitxatges. Javi Salamero ens comentava el passat diumenge que no descarten arribades, però que això és un tema que li hem de preguntar al nostre protagonista. Robi, què t'has de dir això? Sí, jo me van encarregar una mica ser el filtre a nivell esportiu. Crec que és un tema que després d'haver jugat tant de temps, haver entrenat, després de l'època de Peterman, bueno, ja portava 3 o 4 anys força desconnectat i perdut el fil de la primera catalana i la tercera. Però bé, això es retroba ràpidament, només has de despenjar i tornar-te a posar el dia, no? I sí, a veure, ja no és la meva feina. La nostra feina de la Junta que hem entrat aquí és primer veure la viabilitat que hi ha, saber els números, saber on estem, no estirar més la màniga del que es pot estirar, i ara estem acabant de fer
aquests números i a partir d'aquí, perquè volem complir, el Palamós és un club senyor, ha complert sempre i hem d'intentar que els que han vingut, quan marxin, que diguin que han estat en un club que potser no pot pagar molt, però pagues. I hem de fer aquesta diguéssim, informació perquè s'ha de saber. No s'ha de saber, i a partir d'aquí, si creiem incorporació, potser traiem algun nano i si tenim un altre que millora... Bueno, tot això ho estem valorant en qüestió de 2 o 3 setmanes. Molt bé, doncs ja saben que en les properes hores o dies podríem tenir novetats en forma de noves incorporacions. Una de les feines també és intentar a vegades, intentar retenir jugadors que ho estan fent molt bé. Per exemple, un tal Pep Bussoler que porta 16 gols. No sé si han trucat a la porta. M'imagino que sí, ell no ens ho dirà, vale? Però entenem que és un noi que... De fet, avui a Barcelona he estat amb el director esportiu d'un altre club d'allà de tercera que ja sabia i ha preguntat. Hem parlat amb el Dano, ja fa molt de temps que vam parlar amb ell. Ell està molt a gust aquí. Està amb després del Girona, el millor camp o la millor institució ara mateix, o la primera a nivell de Catalunya, també té molt de nom i la gent que estigui aquí, que estigui implicada i que sàpiga on està, que és el que volem implicar amb els nostres jugadors, saps? Molt bé, doncs fins aquí l'entrevista. Per cert, vam veure a la tribuna amb Carmelo Alejo, un altre jugador del Palamós. Encara continueu amb els veterans, oi? Sí, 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 sí. A veure, no fem de moment cap actuació, sempre les tenim enfocades més de cara a l'estiu, i ja estem convidats a tornejos a Sant Boi, a Badalona, i després els que organitzarem aquí més de cara ja a les vacances. Però m'estan apretant, els jugadors, que tenim una colla d'uns 80 i estan com bojos per venir. Igual d'aquest any tindrà que estar algú d'en Renó a la banqueta. Molt bé, doncs això és bon senyal, la bona salut dels veterans del Palamós. Sí. Però bé, doncs moltes gràcies per passar pel plató del GTV i n'estarem al cas d'aquestes possibles incorporacions. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Doncs fins aquí aquest primer Gol Esport del 2019. Javi, jo crec que ens ha quedat un programa força entretingut. Cert que va començar, no?, que hem començat l'any 1-2, però sí. Vaja, jo crec que serà una pura anècdota perquè l'equip tornarà a agafar una dinàmica positiva i és que portàvem 8 jornades d'invatibilitat, eh? Un dia o altre havíem de perdre, eh? Home, sí, la veritat és que començar la primera edició del programa, nova temporada, amb derrota, doncs no és la millor de les situacions. Però, bueno, la veritat és que ho hem fet amb molt de carinyo, ens hem passat molt bé, hem intentat posar una mica de dolç, no?, a Bustamar, que m'han marxat aquí... Una mica d'humor, Ramon, que jo crec que ha d'estar en un món de futbol, sobretot nosaltres venim d'una ratxa d'estiu molt, molt convulsa. Sí, perquè ha estat un estiu molt polèmic, amb el canvi a la presidència... O sigui que... Jo crec que toca un toc d'humor que nosaltres sempre el donem. Poder no agradarà a tothom, però bueno, nosaltres és el que hi ha. Nosaltres expliquem el que hi ha, si li agrada bé i si no, doncs... Això mateix. Javi, el que s'ha guanyat de moment és en calma institucional. És a dir, l'equip també el tenim a dalt a la classificació. Estem entre els 5 primers i això és important. Hi ha pau social i a partir d'aquí, doncs, jo crec que es podrà treballar molt millor. Javi, hauríem de parlar de diferents activitats de merchandising. Una ja es va posar en marxa a la Quina, Boli Solidari de la Penya Esport. Jo vaig col·laborar amb aquesta... Suposo que es veu bé. Sí, sí. Boli Solidari, amb preu d'un euro. Sí. La Quina no va haver-hi. La Quina no va marxar cap partida. M'ha faltat un número per agafar la Quina, però no hi va mai manera. Continuo la balatxa de mala sort amb els jocs d'estat, però bueno. Continuarem també, iniciativa molt bona, que ha estat aquí durant tot el nostre programa, la samarreta del Palamós Club de Futbol i la bandera, que està a la venda... La bufanda. És que sempre fem aquesta primer possibilitat de agafar banderes, també, o sigui que està tot en marxa, o sigui que la samarreta i la bufanda, que està a la venda aquí a les oficines del club, a cada partit, a l'entrada de la tribuna també, està a la venda la samarreta, la bufanda...
del Palau Cloth World, magnífica. I tant. I també, per aquests dies que fa fred, Javi, una bufanda va de conya. Javi, hem de felicitar també i agrair l'esforç i l'ajuda de la nova directiva de Patxi Otamendi. Volem agrair a tothom, Josep Maria Guzmán, Pere Liu, el suport que ens estan donant per poder tirar endavant aquests programes, els Gol Esport, cada setmana. Serem amb vostès i amb diferents protagonistes. Avui, Javi, Joan Pugui, dos convidats d'excepció. Excepcional. Hem de dir també que havíem la possibilitat d'algun jugador, la cosa pels temes horari no pot ser, però de cara al pròxim programa tindrem jugadors de la primera plantilla, tindrem la possibilitat, ja avancem, de que els nostres espectadors puguin fer preguntes als nostres jugadors i que els responguin. Un Gol Esport que ve molt carregat de continguts en aquesta temporada, nous. Donar les gràcies a la Junta Directiva que ens ha donat el suport tècnic i físic per engegar aquest projecte i endavant. I molt bé. Amb el 100, estem al plenament del 92. Sí, sí, gairebé som centenaris com el club, Pel nostre 120 anys, doncs crec que 121 anys. 121 aquest 2019. Acabem de... Amb l'esport gairebé... I a veure si vam explicar un descens de primera catalana, a veure si acabem el programa i expliquem un ascens de tercera divisió, seria perfecte. Molt bé, doncs nosaltres tornem la setmana vinent, segur, confiem en una primera victòria. En aquest 2019 estem convençuts que tombarem el Manlleu aquí a l'estadi Palamós Costa Brava. Javi, gràcies. I a la nostra audiència també, gràcies. Gràcies. Audio Jungle.